Andrei Amador, veí de la Garriga d'origen costarriqueny, ha quedat vuitè a la general del Giro d'Itàlia. Tot i finalitzar més d'11 minuts de Vincenzo Nibali, ha fet història en convertir-se en el primer centreamericà en vestir la maglia rosa. El ciclista té clar quin ha estat el seu millor moment. El mejor momento, sin ninguna duda, el día que me di cuenta que pasé la meta y bueno, estaba de líder. La verdad que desde el carro nos habían dicho que se venía con esa posibilidad, pero hasta no pasar la meta no lo creía y luego bueno, el disfrutar ese momento fue la verdad que para mí inolvidable. Després de la quarta posició aconseguida en l'edició anterior i amb la bona actuació d'enguany, tot i ser gregari del líder Alejandro Valverde, els seus rivals creuen que té potencial per aconseguir millors resultats. Un grandísimo corredor, ya este año ha tomado, cogido, como se dice, la camiseta rosa, es un grande, un día va a ganar el Giro. El que ningú dubta és que Amador té una de les aficions més fidels a tot el Giro d'Itàlia. Centenars de ticos van travessar l'Atlàntic per veure el seu ídol nacional triomfar a les carreteres italianes. Fins i tot, el costarriqueny és capaç de que personalitats d'altres esports reconeguin el seu treball. Muy buena actuación, especialmente en este Giro, que ha estado arriba, incluso siendo malla rosa, y bueno, la calidad està fora de toda duda. Andrei Amador creu que vestir-se de rosa ha estat probablement un dels seus millors triomfs en la seva carrera esportiva. Hay diferentes facetas, por así decirlo, y yo creo que una de esas sí fue para mí, pero bueno, también yo creo que han habido momentos que igual no solo ha sido vestirse con la camiseta rosada, que hayan sido también muy buenos momentos. I després de 21 dies, l'Andrei Amador es troba descansant en aquest hotel, recordant que ha fet una de les passes més importants per la història del ciclisme del seu país, Costa Rica. Albert Serratacó, UPF, Torí.